Casi impossible caminar per així per Rafelbunyol. Milers i milers de gent. S'acostem ja on està l'orquestra, on està la verbena, perquè així avui fer un reportatge és quasi impossible, no? Com va l'ambient? Pues molt bé, sí. D'on sou vosaltres? D'ací de Rafelbunyol. O sigui que sou d'ací, això m'alegra molt, però és que així és molt difícil trobar gent d'ací de Rafelbunyol, perquè... Sí, hi ha molta gent que ve molt de fora. Però esteu passant bé o no? Sí, superbé. La veritat és que no hi ha tanta gent com venia fa anys. Millor, més tranquil·let, Sí, no? la veritat és que sí. Se queden a les afores. Ahí están todos, ahí es imposible fer un reportatge, és impossible. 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 De què aneu vosaltres? De Caperucita Roja. Canto, será porque te amo y siento el viento que pasa por tu mano, todo es distinto cuando te estoy mirando. ¿Eres tú? ¿De dónde? Jo de Rafel. De així del poble. Del poble de carrer Malaya número 15. Clar que sí, perquè la festa va néixer de la gent d'ací de Rafelbunyol. No, sí, és una de les festes més autèntiques que tenim, sí. I esteu tot l'any passant en el disfraz? Esteu tot l'any? No, ¿qué va? Hoy a las 8:30 me lo he pillado y me lo he hecho ya. Bueno, me lo he pillado ya a las 8:30 hoy. Y toda la noche de fiesta, ¿no? Hombre, hasta todo lo que se pueda, Cruzan en rojo los semáforos, volamos juntos en el autobús, cantar hasta... ¿De dónde sois? Nosotros somos de Sagunto. ¿Y veniu tots els anys així? Sí. Com va la festa? De moment molt bé. Aquí al final es un lío, porque ya no sabes si es verdadero policía o no. ¿Tú eres policía o no eres policía? Hombre, por supuesto, aquí velando por la seguridad de la gente. No, tú no eres policía. No. Si llevo una placa aquí pone policía, soy policía. ¿De dónde eres? De Aldaya. ¿Y has venido a Adrede con todos los amigos aquí a la fiesta? Hombre, mira, ahí los tengo. Bueno, ¿y qué tal la fiesta? ¿Cómo va la noche? Buah, genial. A ver, hay muy buen ambiente, me encanta. O sea que... Bueno, pero más de un lío te va a traer esto, no de policía. Que va. Aquí somos buena gente. Pero así no solamente es estar ballante la verbena, sino también el soparé, la copa, el samir, la peña, la familia, ¿no? Home, lo que se toca. Això se toca d'arreglar l'ambient durant des de les 7 de les prats nosaltres així preparant el jaleo d'anar tots disfressats, el soparet, i ara demà, pues, d'allà a les 10 del matí de demà, estem així de juerga tots. Però enguany jo estic veient que està tot molt controlat, que la majoria de gent que n'hi ha és d'ací del poble de Rafelbunyol. Sí, és que ja des de, a partir de l'any passat s'ha dedicat l'Ajuntament a tirar la gent al polígon i entonces la gent jove no entra tant dins del Rafel. Entonces la gent que estem així en lo que és el centre del poble som la gent de Rafelbunyol, la gent més major i tal. Però si te n'abaixes un rato ja a partir de les 4 del matí perquè al polígon hi ha un muntó més jaleo. No, ya lo vi que era imposible, que lo imposible. Aloha. Bueno, pero qué guapas. ¿De dónde sois? De Brasil. De Brasil. Y me viene tú has sido fallera de campanar, ¿no? Sí, en 2008, fallera mayor, ¿Y qué hace la fallera mayor de campanar por aquí? por las fiestas de Valencia. ¿Y qué tal te lo estás pasando? Muy bien, de maravilla. I lo millor de tot són els veïns d'ací de Rafelbunyol, sentaers, taula, el gin tònic, els pastissers, s'ho estan passant bé així, De categoria, com tots els anys. Però enguany està tot molt controlat. Sí, molt quietet, molt tranquils. Això és millor, no? Efectivament, Perquè és la festa del poble de Rafelbunyol. efectivament. I així estan doctorejant. Tot, així passen tots, dorotegen tot i ho miren tot i ja està, és un escaparate. Un escaparate i entre gent i gent, copeta i pastisser. Però enguany vostè m'ha contat que s'ha recuperat una tradició que s'havia perdut, Sí. que s'ha fet passar carrer, que enguany han sigut molt els bé. veïns de Rafelbunyol. Sí, i enguany ha hagut un passacarrer de gent infantil que tota la vida ha existit, així a la banda de música, i enguany pues, ha eixit una donsaina o dos, i tabals i tot. I estava molt bé, mares i fills. Això està molt bé. Estan tots ahí en el ball, mares, fills, iaios, jove, de tot.
perquè s'ha recuperat que aquesta festa, és una festa molt divertida dels veïns de Rafelbunyol, siga dels veïns i el que vol participar també de la festa. Però s'ha llevat tot el que rodeava de botellón i tota la història. Així ja s'estava passant la festa i nosaltres el que volem és festa, com tota la vida ha existit. Bueno, doncs amb el seu permís, moltes gràcies, moltes gràcies. Jo enguany no he portat cap de disfressa, però he tingut la sort de compartir pastissos i bona companyia.